Comencem. Em dic Roser Claramunt i ara farem una meditació basada en la meditació de les 4 pedres del monjo budista Thich Nhat Hanh. En primer lloc, tingues a mà aquests 4 objectes. Poden ser 4 pedres o 4 objectes que tinguis a casa i que puguin ser agradables al tacte i càpiguen a la mà. En el cas que no tinguis res a mà, també ho pots fer igualment, aquest exercici. Senzillament pots deixar les mans una sobre de l'altra o bé pots deixar que descansin sobre les cuixes durant tot l'exercici. Centres la teva atenció en la posició, en una posició que estiguis còmode. Pot ser que estiguis en una cadira o assegut o asseguda al terra, amb un coixí, en la posició de loto, de la manera que prefereixis. Sigui com sigui, intenta estirar l'esquena, notant com que s'allarga, sense forçar, però notant que aguantes l'esquena i permet també que les espatlles es deixin anar i es relaxin. Pots també fer un petit somriure per relaxar tota la part de la cara. I amb els ulls tancats, centra't en la teva respiració, notant el seu ritme, notant com entra i surt del teu cos l'aire. I ara fas 3 respiracions conscients. Quan acabis les 3 respiracions, pots agafar un primer objecte i te'l poses a les mans. Col·loques a la mà esquerra i després poses la mà esquerra sobre del palmell de la mà dreta. Aquest primer objecte o pedra representa una flor. I interiorment jo t'aniré indicant. Pots dir-te: inspiro, em sento com una flor. Exhalo, soc bo, soc bona, tal com soc. Em sento fresc o fresca, em sento bé, em sento en calma. Com a éssers humans som com flors dins del jardí de la humanitat. Com quan observem a un nadó, un nen o una nena dormint, podem veure la seva frescor, la seva tendresa, la seva serenor. Quan estem enfadats o tristos, quan juguem, jutgem constantment, perdem aquesta frescor, aquesta serenor i tenim menys a donar als altres. En canvi, quan la mantenim, ens envoltem de moments i persones que també desprenen la mateixa frescor, tendresa i serenor, com si es contagiés. Si ens ho proposem, podem recuperar aquesta flor, aquesta frescor, aquesta serenor, aquest
senzillament estar bé. I quan oferim la nostra presència als altres, si aquesta presència té frescor, té tendresa, serenor, és el millor regal que els hi podem fer. Millor que qualsevol altra cosa que es pugui comprar. Perquè el millor regal som nosaltres mateixos. En aquesta intenció que es converteix en un somriure, en tendresa, frescor i serenor. Així que ara pots dir interiorment: inspiro, em sento com una flor, exhalo, em sento bé, en calma, en frescor. Pots fer 3 respiracions al teu ritme, repetint flor a l'inspirar i frescor, em sento bé o en calma a l'exhalar. I ara agafes aquest objecte de la frescor, de la tendresa, li pots donar les gràcies interiorment i la deixes a un costat suaument. I agafes el segon objecte i també te'l poses a la mà esquerra i col·loques la mà esquerra per sobre de la dreta, exactament com has fet abans. Aquesta segona pedra o objecte representa una muntanya. Frescor, serenor, com una flor. Estable com una muntanya. Inspiro i em sento com una muntanya. Exhalo i estic concentrat, concentrada. Res ni ningú pot distreure'm. Em sento estable i amb solidesa. Per ser feliços hem de ser sòlids, estables. Imagina a una persona sobre d'alguna superfície on el cos o els seus peus no estan estables. Perdria l'equilibri, cauria. Si això ho portem a l'àmbit emocional, quan algú no és estable, s'enfada sovint, es neguiteja, no pot ser feliç. I la gent tampoc no hi pot comptar massa. Així que per cultivar estabilitat, solidesa, això és el que podem fer, també per millorar la qualitat de les nostres relacions. Perquè quan som estables, quan per dins som aquesta muntanya,
Les persones que ens envolten es poden recolzar en nosaltres. Així que ara pots dir-te interiorment: inspiro, soc o em sento com una muntanya. Exhalo, soc estable i amb solidesa. Pots fer respiracions, 3 respiracions al teu ritme i vas repetint muntanya a l'inspirar i estable a l'exhalar. I ara agafes l'objecte que representa la muntanya, li dones les gràcies interiorment i el deixes en un costat suaument i et disposes a agafar el tercer objecte i també te'l poses a la mà esquerra i col·loques la mà esquerra sobre la de la mà dreta. Aquest tercer objecte representa aigües tranquil·les, frescor, serenor com la flor, estable com la muntanya. Veig les coses amb claredat com les aigües tranquil·les. Inspiro i em sento com aigües tranquil·les. Exhalo i reflecteixo les coses amb claredat dins i fora meu. A vegades podem veure en un llac com l'aigua està totalment quieta, plana, tranquil·la. Aquesta superfície del llac, quan està quieta, pot reflectir perfectament tot el cel, els núvols, els arbres del voltant. Quan l'aigua està agitada, quan no està en calma, no pots veure res de tot el que hi ha. No pots veure amb claredat. Quan tu estàs en calma, reflecteixes les coses tal com són. No les compliques, no les malinterpretes. Així que ara pots dir-te interiorment: inspiro i estic totalment en calma com les aigües tranquil·les. Exhalo i reflecteixo amb claredat les coses tal com són. Fas 3 respiracions conscients al teu ritme i a l'inspirar inspires: estic en calma com les aigües tranquil·les, i a l'exhalar reflecteixo amb claredat les coses tal com són.
Ara agafes aquest objecte d'aigües tranquil·les, li dones les gràcies interiorment i la deixes també suaument al costat i agafes la quarta i última pedra o objecte i també t'ho poses a la mà. Aquest darrer objecte o pedra representa l'espai, la llibertat. Frescor, serenor com la flor, estable com la muntanya. Veig les coses amb claredat com les aigües tranquil·les. Dono espai i llibertat. Inspiro i sento espai dins meu. Soc com l'immensitat del cel. Exhalo i em sento lliure i dono llibertat. Quan estimem algú de debò, li podem donar llibertat. Llibertat interior i llibertat al seu voltant. Si no tens espai dins del teu cor, no et pots sentir feliç, ni pots donar felicitat als altres. Imagina't la lluna plena, movent-se pel cel. És una lluna que té molt d'espai al seu voltant. Per això, la lluna plena la veiem tan maca. Igual que quan prepares potser un ram de flors. No necessites moltes flors, perquè cada flor necessita espai al seu voltant per poder irradiar la seva bellesa. Les persones som també així. Necessitem espai, dins i fora. I hem d'aprendre a donar-la als altres. Així que ara pots dir-te interiorment: inspiro, espai, sento espai dins meu. Exhalo, em sento lliure, dono llibertat. Pots fer 3 respiracions i a l'inspirar sento espai dins meu i a l'exhalar em sento lliure, dono llibertat. Ara agafes aquest objecte de l'espai, la llibertat, li dones les gràcies i el deixes a un costat suaument i després, si vols, pots recollir aquests 4 objectes i col·locar-los en algun lloc visible . Ara pots fer 3 respiracions conscients, integrant la sensació que pots tenir ara en aquest moment per traslladar-la a altres moments o situacions del dia a dia.
I lentament, al teu ritme, vas fent aquestes 3 respiracions conscients. Notant el moviment del cos que acompanya l'entrada i sortida de l'aire, amb respecte, amb molta cura. I lentament tornes a connectar amb l'espai aquí on estàs. Vas obrint els ulls, connectant amb l'aquí i ara. Al teu ritme. Conscient de coses que et puguis haver adonat, conscient de la teva sensació en aquests moments. Conscient de notar la teva presència.